Hola, benvinguts a Contes en Pijama de la xarxa de biblioteques públiques de Vilanova i la Geltrú. Avui us explicarem una llegenda. Com ja sabeu, les llegendes són una mica veritat i una mica inventat. En aquest cas, és una llegenda del mar. I és probable, perquè a la nostra tradició, a tota la mar Mediterrània, hi ha moltes llegendes i moltes històries semblants, és molt possible que algú us digui aquesta llegenda és de Mallorca, o aquesta llegenda és per allà al sud de Tarragona, per allà a Amposta. Pot ser, però nosaltres avui direm que aquesta llegenda és de Vilanova i la Geltrú. La llegenda es diu El peix Nicolau. I com que és molt curteta, us convidaré a fer una capbussada per tota la nostra costa. Preparats? Sí? Ja sabeu què cal, no? Per sentir contes i llegendes? Ho feu amb mi? Sí? Temps era temps, quan la Terra, el planeta Terra, encara s'estava formant. Diuen que hi havia una illa just davant de la costa de Vilanova que després va acabar enganxant-se amb la terra i va acabar fent el massís del Garraf. En aquesta illa hi vivia un vailet, un noi molt eixerit i molt trempat que es deia Nicolau. El Nicolau, el que més li agradava de tot, era nedar dins l'aigua del mar i fer castells de sorra, o nedar amb els peixos, o anar a agafar petxines. Tant era així que quan la seva mama el cridava per dinar o pel que sigui, no hi havia manera que vingués. Nicolau, vine que dinarem! I el Nicolau resulta que estava agafant petxines o que estava nedant i no sentia res. Exactament el mateix passava quan el cridava el pare. Nicolau, vine, que m'ajudaràs a fer xarxa! I el Nicolau no s'enterava de res perquè estava nedant amb les tortugues o acompanyant els dofins o agafant petxines al fons del mar. Passava el mateix si el venien a buscar els seus amics. Oh, Nicolau, vine que anirem a jugar a pilota! Però ningú acabava d'entendre que el Nicolau, la cosa que més li agradava en aquest món era estar al mar i nedar. Així que un bon dia, la seva mare, una mica enfadada, quan el va veure arribar a casa a la nit, li va dir: «Maleït sigues, tant de bo et converteixis en peix!» Quina no seria la sorpresa de tothom quan el dia següent, en llevar-se el Nicolau, va veure que li havien començat a sortir escates per les cames. El dia següent tenia les cames una mica enganxades i a mesura que anaven passant els dies s'anava convertint de cintura en avall en un peix. Fins que un bon dia, en Nicolau, amb tota la part de baix convertida en peix, va capbussar-se dins el mar i diuen que ningú n'ha sabut res més. Els pescadors de Vilanova, perquè sabeu que Vilanova és una ciutat marinera, doncs els pescadors de Vilanova es coneixen la mar, els caladors, els llocs on van a pescar, com si fos la terra plana. Veniu amb mi? Fem una capbussada i anem a veure si trobem el peix Nicolau per aquí a prop? Sí? Agafem aire i... Us heu d'imaginar que anem caminant per la sorra de la platja per sota de l'aigua, perquè el fons del mar és exactament com la terra, només que cobert d'aigua. Al fons del mar també hi ha penya-segats i valls i pradúries. Mireu, quan els pescadors de Vilanova surten mar enfora, perquè aquí es diu mar enfora, no mar endins, quan surten mar enfora
Just davant de la platja de Vilanova, el primer calador que trobem és una planúria tota verda i brillant que es diu el Brut o l'Alguer i que està tota coberta d'algues. Aquí podem pescar calamars i molls. Si anem una mica més endintre, trobem el calador de la Caroba, que és una planúria una mica més fonda, però de fang i de sorra. I aquí hi ha raps i lluços. Si girem cap a Cubelles, trobarem la Trencada, que és una vall que si poguéssim seguir caminant, arribaríem fins a Tarragona. I si anem cap a Sitges, trobarem el mar de nit, on hi ha 2 caladors, el calador de Vinyet i el calador de la Sella. El calador de Vinyet queda just davant per davant de l'església de Vinyet, però recordeu, mar enfora. Aquests 2 caladors, els del mar de nit, són més profunds. I el calador de la Sella, diuen els vells pescadors de Vilanova, que és tan profund que no s'ha pogut mirar. El fons de la Sella està fet de grapissar, com una pedreta menuda. I hi ha moltes coves i molts llocs per amagar-se. Doncs és aquí on diuen que el peix Nicolau, el rei del mar, s'hi amaga. També els pescadors diuen que ningú l'ha sabut veure mai ben bé i que per això hi ha gent que et dirà «Oh, és ros amb les escates vermelloses». «No», dirà un altre, «és bru amb les escates així com daurades». Els pescadors també diuen que si algun dia el veus o et sembla veure'l, sobretot no l'has de mirar. I si surts a pescar, és molt important no pescar-lo, perquè podria donar mala sort. Se sap que tot i que el peix Nicolau viu a la Sella, en aquestes coves, de tant en tant, un cop l'any, surt cap al març o l'abril, amb la seva forma humana, i ve a preguntar a la gent, a veure quines coses noves han passat. Així que si algun dia us trobeu un noiet que es diu Nicolau i us fa moltes preguntes, podria ser que fos el peix Nicolau, el rei del mar. I conte contat, ja s'ha acabat. Fins la propera!